Hola, sóc l'Anna i us llegiré un conte d'un autor italià que es diu Erri di Luca i que fa així. Es titula Adreçades. Un amic em va demanar una pàgina que respongués a la paraula abraçades. Com se t'ha acudit que parli d'abraçades? Li vaig escriure. A tu et sembla que la gent està per abraçades? Li vaig respondre amb un vers extret del llibre de l'Eclesiastès que diu «Temps d'abraçar i temps per estar-se d'abraçades». El mateix vers continua dient, temps d'escampar pedres i temps de plegar-les. Precisament és això el que estava fent jo aquells dies. Recollia totes les pedres d'un camp i les deixava a un costat per poder-lo treballar. Li vaig escriure que jo acumulo pedres i no abraçades. Però no em podia treure del cap. El quadre amb el que el meu amic volia il·lustrar l'escrit era un quadre del pintor de Viena, Egon Schiele. Havia pintat dos cossos abraçant-se que feien una torsió igual que una olivera d'aquelles tan antigues i tan velles que el vent que s'han girat per fer front al vent. Xile pintava d'una capital que estava en guerra. L'any 1918, la Primera Guerra Mundial, els homes es morien al front i les dones lluitaven a casa. I contra aquella separació de cossos i afectes, creava la seva pròpia estàtua de les abraçades. Aquell era el moment, i no el nostre, per abraçar-se ben fort i plantar-se a terra. Nosaltres. Nosaltres som de paper, un simple corrent d'aire ens desfà i ens escampa. Després, un vespre, va arribar de lluny una dona desconeguda i en una freda habitació de casa meva em va demanar si li podia escalfar les mans un moment. Vaig desenllaçar les meves mans, que tenia la falda, indolents i plenes de son, i vaig agafar les seves entre les meves. Una mica més grosses, una mica més tèbies. Després, d'aquell paquet tancat de dues mans tancades amb dues mans, es van alçar les primeres abraçades, de la mateixa manera que s'alça la boira de les parets dels camps. I de les mans m'anava marxant l'esplor de les pedres transportades. Aquella dona era un retall de vespre de finals de desembre que havia entrat per la porta amb el vent. En la primera abraçada vaig sentir l'olor de castanyes cuites als seus cabells i la seva llana era fina com la cendra. Em sentia congelat i alegre. Després va riure entre els meus braços, el tremolor més bonic que un home pot arribar a contenir. La vaig acompanyar a l'estació. A l'andana, escombrada pel vent, només quedaven drets, plantats a terra, aquells que s'abraçaven. I ara tinc les mans entrellaçades, ben buides de fa poc. Però ara estan buides d'una altra manera. Han estat un niu que ha collit uns ous i ara estan buides perquè han estat plenes fins al capdamunt.